En aquesta exposició de l'Artur Aguilar, que titulem Poètica de la geometria pura, presentem 54 obres datades entre 1987 i 2017, el que podem considerar una selecció gairebé d'una mini antològica d'aquest artista. L'Artur Aguilar encapçala la llista de l'art geomètric a Catalunya, l'art concret, la pintura abstracta basada en la relació geomètrica que ell estableix amb la natura a partir de l'aplicació del nombre d'Hort i de la divina proporció, que en el Renaixement va ser una de les claus de la pintura del Renaixement, però al mateix temps també és una proporció que es troba a la natura i que ell és capaç d'aplicar a una obra d'avantguarda. És a dir, que des d'una base classicista arriba al minimalisme. Reconsidera els formats, reconsidera la superfície de la pintura, reconsidera els elements mínims que formen part del llenguatge pictòric i els transporta a una dimensió totalment contemporània.